Museu de Ceràmica La Rajoleta. Del fang a la rajola. Treball previ a l'aula. Educació primària, cicle inicial. On anirem? Esplugues de Llobregat. Esplugues és una ciutat. Forma part de la comarca del Baix Llobregat i està al costat de Barcelona. Una ciutat ceramista. Les terres d'Esplugues són molt bones per fer fang. El fang serveix per fer ceràmica. En el passat, a Esplugues es feien moltes coses de ceràmica. Què visitarem? Els museus d'Esplugues de Llobregat. Com Esplugues té una història lligada a la ceràmica, van fer dos museus. Junts formen un grup molt important a Catalunya. Museu Can Tintorer, Museu de Ceràmica La Rajoleta. On farem l'activitat? Museu de Ceràmica La Rajoleta. La Rajoleta és el nom que li va posar la gent d'Esplugues a la fàbrica de ceràmica Pujol i Bausis. Avui és un museu que explica la història de la fàbrica. Què descobrirem? El procés de fer ceràmica. La ceràmica és l'art de fer objectes i eines a partir del fang cuit. Els humans portem milers d'anys fent objectes de ceràmica. Figura del Paleolític. Lluerna romana. Plat medieval. Escultura modernista. Què descobrirem? La ceràmica arquitectònica. El museu ens explica com feien ceràmica fa 150 anys. Aprendrem com feien la ceràmica arquitectònica, aquella que es posava en diferents parts dels edificis. Escates per teulades, caps decoratius per les fonts, botons per les parets, rajoles en relleu per façanes, florons decoratius, balustres per balcons. Què aprendrem? Què és una rajola? És una peça de ceràmica que forma part del nostre dia a dia. Podem trobar rajoles a terres, parets, escales. Segurament teniu rajoles al lavabo o a la cuina. Sabeu per què? Perquè són molt fàcils de netejar. Quina activitat farem? Del fang a la rajola. Visitarem el Museu de la Rajoleta. Jugarem i treballarem en equip. Aprendrem com es feien les rajoles i pintarem una nosaltres mateixos. Us esperem!